Comença la preinscripció escolar per al curs vinent, que s'ha de fer des d'aquest mes de març. En el cas del segon cicle d'educació infantil i l'educació primària, és a dir, des dels 3 anys, les dates són del 4 al 18 de març. En el cas de l'educació secundària obligatòria, l'ESO, la preinscripció es fa del 6 al 18 de març. Si el vostre fill o filla continua estudiant al mateix centre, no caldrà que faci la preinscripció. El procés es fa de manera telemàtica a través del web de tràmits de la Generalitat de Catalunya. A Terrassa, l'Oficina Municipal d'Escolarització està a disposició de totes aquelles famílies que necessitin informació, tinguin dubtes o necessitin ajuda per fer la preinscripció. Podeu contactar amb l'OME a través del telèfon 937 397 030 o a través del seu correu electrònic ome@terrassa.cat. Però atenció, perquè també podeu rebre informació a través de WhatsApp. L'OME té un canal de difusió on només s'hi publica informació sobre la preinscripció i la matrícula. Per unir-vos-hi, envieu un missatge dient «Vull unir-me al grup» amb el vostre nom al 649 164 212. Finalment, a la pàgina web terrassa.cat/preinscripció trobareu informació sobre tot el calendari del procés, les zones escolars, la documentació necessària i tot el que cal saber a l'hora de triar centre i demanar plaça. Des d'aquesta mateixa pàgina web també podreu accedir als formularis de preinscripció.